Enguany la celebració del Dia del Llibre serà diferent. Treballem perquè aquesta diada tan important es pugui fer el mes de juliol i, si no és possible, a l'octubre. El 23 d'abril recordeu que ens quedem a casa, però les llibreries del nostre país no es queden quietes. Estem sense parades, però sense parar. Ens quedem a casa, però ens podeu fer arribar les vostres comandes de llibres. Podem agafar reserves, lliurar-vos vals, xecs per llibres, en el moment que obrim. Consulteu-nos, entreu al buscador de llibreries de la nostra web i dirigir-vos a la vostra llibreria de confiança i de proximitat. Volem tornar a omplir els carrers de llibres, parades, autors, autores, signant. Us necessitem al nostre costat. La xarxa de llibreries del nostre país no s'atura. Us podeu comunicar amb nosaltres per web, correu electrònic i altres xarxes socials que posem a la vostra disposició. Insisteixo que el nostre dia del llibre el celebrarem més endavant, quan totes les mesures de seguretat ho permetin, i tots i totes ens trobarem al carrer. Aquest 23 d'abril, els llibreters i llibreteres estarem sense parades però sense parar. Feu-nos costat. Gràcies per ser-hi sempre. Us necessitem i fins molt aviat.